Hola, soc la Clara García Artés, voluntària de l'associació Bielsi. Per si no ens coneixeu, des del 2017 estem treballant en zones remotes de l'oest del Nepal amb el projecte Rato Baldin, empoderant a noies d'aquestes comunitats remotes a encarar-se a la tradició Chaupadi i recuperar la dignitat. Podeu trobar més info al nostre web o xarxes. A Bielsi ens hem hagut d'adaptar a les noves circumstàncies, com tothom, i estem ajudant a aquestes comunitats a protegir-se de la Covid-19 per quan arribi la onada gran de la malaltia, juntament amb el fred. I és per això que hem creat el projecte Mask for Health, mascaretes reusables, sabó i informació. Amb el nostre projecte, dones locals que usen mascaretes per a tota la comunitat. L'objectiu d'aquest migrano d'arena és aconseguir els diners per pagar els materials. Màscares i sabó per una família costa només 2,20 €. En total serien 3.518. Si aconseguim els 2.018 euros d'aquest migrano d'arena, la Fundació ens dona 1.500 més per al Match Funding Terosema i aconseguim el total. Tenim molt poc temps per aconseguir-ho. Ens ajudes ja? Sí? Gràcies. Namaste.